Hola, en aquests temps d'avorriment el que anem a fer és dues coses. Aquesta safata el que farem és plantar llavor de varietats antigues, una molt en concret que es diu el tíssic de Molins de Rei, que és un tomàquet de Collserola que està amb un perill d'extinció molt gran i encara no recorregut, i en aquestes us ensenyarem a repicar. Repicar és molt important. Farem aquestes dues. Per començar, tirarem un bon substracte. El substracte el podeu fer vosaltres, amb compost, amb fibra de coco, amb diferents materials, si sou així molt puristes i voleu ser ecològics. Però, donat que el que volem ara és assegurar-nos en el compost d'aquí a casa, com que hi ha moltes llavors de males herbes i estem fent conservació de varietats antigues, no utilitzarem el compost de casa perquè ens podria sortir alguna llavor d'una altra varietat. Aleshores, partint de molta cura, el que farem és fer servir un compost comercial com aquest, que està bastant ben preparat i és bastant equilibrat. Aquest és un compost, és un substrat professional. No serviria per fer planter ecològic, però és l'única llicència que ens permetem, perquè la resta no hi tirarem cap producte químic ni res. Per tant, formalment no serà un planter ecològic, però a la pràctica la veritat és que si no tirem res més i ho fem tot amb aigua així de mina i ho fem molt bé, podem considerar que és un planter molt, molt ecològic. Tot i que insisteixo que per fer un planter ecològic 100% hauríem de fer servir substrat ecològic. El motiu, doncs ja l'he dit, és perquè no ens surtin llavors d'altres varietats. A l'hora de fer conservació, la puresa de les varietats és important i tindre cura que no se'ns hibridin ni se'ns barregin amb altres cultius d'anys anteriors és molt important. I més en el cas de la tomaquera, que com tots sabeu, en els composters les llavors de tomàquet aguanten moltíssim. Per tant, no seria gens rar que ens sortís una llavor de l'any passat. També podríem utilitzar altres mètodes, com és l'esterilització, que dius, no, jo vull fer servir el meu compost. Doncs una forma seria, per exemple, esterilitzar-lo amb calor, perquè les llavors no surtin. La veritat és que no ho considerarem de moment nosaltres perquè és una feina complicada, però es pot fer. Seguim. Ara tenim el compost posat. Abans de posar les llauretes, amb els dos ditets, apretem una miqueta. No molt, No estem fent un forat molt gran, sinó amb els dos ditets simplement fem que hi hagi, que sigui una mica com una cassoleta on dipositarem les llauretes. I de pas apretem una mica el substrat. En aquest d'aquí veieu que no ho faig perquè aquest el farem servir per repicar, d'acord? Fent tranquil·lament. Són dos conceptes importants per als hortelans que estan confinats. Una cosa és sembrar, que és posar llauretes, i una altra és repicar, que és posar plantetes. D'acord? Ens ho prenem amb calma perquè com que estem en època de confinament tenim tots el temps del món. Si teniu més pressa, amb dues mans. Però com que no tenim pressa, amb una. Aquí tenim el nostre tresor més preuat, el nostre banc de llavors. Aquí tenim tot de sobres amb varietats de tomàquets diferents. Anem a veure quina triem per aquest any. Traiem, amb molt de compte, el tíssic de Molins de Rei. Serà el nostre escollit. Intentarem que no agafin humitat. Com que fem conservació, en aquest cas tenim molt poquetes llavors, per tant les haurem d'aprofitar molt però que molt bé. Tenim aquí unes quantes, no moltes. I el més important, com que estem parlant de fer conservació, de que no desaparegui aquesta varietat, clar, ens poden passar moltes coses. Poden vindre cargols, poden vindre un ratolí, podem tindre una mala collita. Part del sobre, que com veieu té l'any posat, el guardem per si de cas. Si aquestes llavoretes fallen o aquest any no podem collir tomàquets pel que sigui, seguim tenint les llavors per altres anys. Tapem el pot i a la nevera. Molt bé. Desfem bé, perquè veureu que estan una mica aglomerades, i anirem agafant, hi ha maquinetes, podeu trobar els Gardens, però a mi, com no m'agrada fer com els de bricomania, que tenen molts trastos, farem com teniu a casa, que és res. Agafem 1, 2, 3 llavors, sense patir massa, que després veureu
que ja ho rescatarem. Anem posant una, aquí una... Aquí, si ens en cau un amb un forat 2, no passa res, no patiu. Veus, aquí m'han caigut 3, aquí una... Anem desfent i anem posant. Insisteixo, podríeu posar 2 o 3, però en tenim molt poques, per tant, aquí han caigut 3. No passa res, després veureu com ho aprofitem. Si falla alguna d'aquestes, no tindrem problemes. Quan repiquem l'altra safata ho veureu clar. Amb molt de cuidado. Bueno, els que sou més puristes, amb molt de compte. Aquí han caigut moltes, però no passa res. Veureu que a mesura que aneu fent anireu perdent la paciència. I al principi en poseu una molt bé i després ja ho feu més a correcuita perquè teniu ganes d'anar a mirar la sèrie de Netflix. No passa res. Un cop ja tenim les llavors, ja tenim el substrat, el que toca és aigüeta. Aigüeta i bona, d'acord? Si teniu un trastet d'aquests, va molt bé aquests que fan com una boira, perquè ara la llavor és com un bebè. Per tant, és super delicada. Amb molt de compte, anem regant, foradet per foradet. Ha de quedar ben xop. Això és important, perquè el tema aigua és un tema molt i molt delicat. És a dir, no se'ns pot podrir. Si està massa mullat agafarà fongs. Per tant, mullem molt bé, ara ho posem a un lloc que estigui calentet, que estigui càlid, i esperar que neixi. I no tornarem a regar fins que veiem que el substrat està quasi sec quan hagin nascut les llavoretes. Fins que no neixin, sí. Aigua, tranquil·lament, que estigui ben mulladet. Insisteixo, un cop hagin nascut, compta amb l'aigua. Perquè si hi ha un excés d'humitat, n'hi haurà uns que es posarien les botes, que es diuen fongs. Amb un excés d'humitat, i les plantetes petites vindrien als fongs i se'ns menjarien les tomaqueres, cosa que no volem. Et voilà. Molt important. No confieu en la memòria. Oblideu-se, la memòria sempre falla. És molt important que tingueu això. Aquí en tinc un de l'any passat, però si no ho posaria. Com que estem treballant en diferents varietats de tomaqueres, no confiarem en la memòria perquè després ens farem un embolic. Per tant, cartellet, i aquí tenim el tomàquet plantat tísic de Molins de Rei. Hola, màgia de les xarxes. Recordeu que havíem plantat una safata? Doncs ja ha passat una setmana i poc. I mireu, ta-txan, màgia. Ja ens han nascut les nostres estupendes tomaqueres. Us hem de dir que hem fet trampes, que acabem de fer altra safata abans, però aquesta és una que ja he fet fa uns dies, d'acord? Com podeu veure, veieu, hi ha forats que no ha sortit res, hi ha forats que han sortit moltes, i hi ha forats que han sortit poques. Ara anem a fer una cosa molt important que es diu repicar. Per sort, per repicar tinc això. Palillos d'un restaurant xino. Ja els he rentat, vull dir que no tenen coronavirus ni res de res. Com repiquem? Doncs és molt senzill. Aprofitem l'escuradent xino. Veieu? Aquí han sortit dues. Agafem una de les dues, les tirem amb molt de compte. Mireu que té les arrels, tot, les fulletes, està saníssima, i amb el forat del xino, un foradet, movem una miqueta així, posem la planteta amb molt de compte, apretem el substracte i ta-txan! Això es diu repicar. D'aquesta forma aprofitem totes les plàntules. La idea és deixar-ne una per cada forat i anem posant. Guanyem temps, perquè si aquesta safata haguéssim de fer un altre cop de les llavors, hauríem d'esperar una altra setmana. Mitjançant aquest mètode ens assegurem d'aprofitar cada una de les llavors. Així. Amb molt d'amor. Insisteixo, aquesta operació s'ha de fer amb molt d'amor, perquè són molt delicadetes. Separem l'altra, agafem, estirem amb fermesa, sense apretar ni molt ni poc, i l'estirem sense por, amb carinyo, però sense por. Foradet, plantar i apretar. Ta-txan! I així anar fent. Com que estem confinats i avorrits a casa, a repicar. Que a l'estiu segur que vindrà molta gent i haurem de fer molt pa amb tomàquet.
D'aquí també fallarà alguna, no passa res. Ja en salvarem. És per aprofitar-ho tot. A pagès no es tira res. Ei, gent, ja sabem que esteu tots tancats a casa, avorrits, morts de fàstic. Doncs des de la muntanya tenim una solució per tots vosaltres. Amb la Victòria l'anem a liar ben grossa. Anem a fer una sèrie d'entreteniments a youtubers, entreteniments i molta formació, perquè pensem que en aquests temps tan terribles, tan incerts, que després del virus vindrà una hecatombe econòmica o un meteorit. Hem d'estar preparats per tots. Per tant, us ensenyarem a tindre gallines, a plantar tomàquets, a ser el més autosuficients possibles. Estem a punt de liar-la grossa. Seguiu-nos!